La drogueria del Molí, de Truman Capote. Traducció de Xavier Pàmies. La dona mirava per la finestra del darrere de la drogueria del Molí, amb l'atenció concentrada en la canalla que jugava alegrement a les aigües transparents de la riera. Al cel no hi havia ni un núvol i el sol del sud abrusava la terra. La dona es va eixugar la suor del front amb un mocador vermell. L'aigua fluïa de pressa per sobre del fons clar de palets de riera i transmetia una frescor que convidava a banyar-s'hi. Si tots aquests excursionistes de cap de setmana no hi fossin, va pensar, segur que m'hi ficaria per refrescar-me, i tant. Quasi cada dissabte venien colles de gent del poble per dinar a l'aire lliure i passar la tarda plàcidament als marges de palets blancs de la riera, mentre els fills xipollejaven a l'aigua poc fonda. Aquella tarda, un dissabte de final d'agost, hi havia un grup d'una escola de catequesi. Les catequistes, 3 senyores grans, s'atrafegaven amunt i avall per la riba ombrejada, vetllant neguitoses pels seus joves alumnes. La dona que observava des de la drogueria del Molí va dirigir la mirada cap a l'interior, comparativament fosc de la botiga, i va agafar un paquet de cigarros. Era una dona grossa i morena, torrada pel sol. Tenia els cabells negres i atapeïts, però tallats curts. Portava un vestit senzill de cotó. En el moment d'encendre el cigarro, el fum li va fer arrufar el nas. Va contraure els llavis i va fer una ganyota. Era l'únic inconvenient que tenia allò de fumar. Et feien mal les boqueres dels llavis. Va xuclar amb força i la pipada va alleujar-li un moment la cuissor de les nafres. Deu ser l'aigua, va pensar. No estic acostumada a beure aigua de pou. Havia arribat al poble feia tot just 3 setmanes buscant feina i el senyor Benson l'havia agafat perquè portés la drogueria del Molí. Era un lloc que no li agradava. Quedava 5 milles del poble i no era una persona que precisament tingués tirada a caminar. Hi havia massa quietud i al vespre, amb el xerric dels grills i el rauc solitari de les granotes, li agafaven cagarrines. Va donar un cop d'ull al despertador senzill de sobre el taulell. Eren 3:15, l'hora del dia que li resultava més interminable i solitària. La drogueria era un espai enxuvat que feia olor de petroli de cremar, farina de blat de moro i espelmes ràncies. Va tornar a abocar-se a la finestra. El sol de tarda d'agost cremava roent al mig del cel. La drogueria era al capdamunt d'un ribàs d'argila roja que s'enfilava dret des de la riera. En un costat hi havia un gran molí ruïnós que no s'havia fet servir des de feia 7 o 8 anys. Una trotinada resclosa grisa de fusta embassava l'aigua de la riera que lliscava com una cinta d'un verd oliva opalí pel mig del bosc. Els excursionistes havien de pagar $1 a la drogueria per tenir dret a estar-s'hi i per pescar la resclosa. Un dia la dona hi havia anat a pescar, però només havia pescat un parell de silurs, tota espina, i 2 mocassins d'aigua. Havia deixat anar un bon xiscle quan havia tret les serps, que es recalculaven llefiscoses i lluents a la llum del sol, amb la gola blanca clavada a l'ham. Després d'haver tret la segona, havia llançat la canya. Se n'havien tornat corrents a la drogueria i, tot i la xafogor, s'havia passat el que quedava de dia consolant-se amb revistes de cine i una ampolla de bourbon. Va pensar-hi mentre mirava la canalla esquitxant-se a l'aigua. Va riure-se'n una mica, però la veritat era que les coses llefiscoses li feien angúnia. De sobte, una veueta tímida va dir darrere seu: «Perdoni». Va tenir un sobresalt i es va tombar de cop amb expressió irritada. «No s'entra sense trucar». «Ai, què vols, maca?» La nena va assenyalar una vitrineta passada de moda, plena de llaminadures.
confits, gominoles, bastons de caramel, boles, tot barrejat. La nena va anar assenyalant cada una de les llaminadures que volia i la dona les va anar agafant i ficant en una paperina marró petita. La dona va observar la nena fixament, tota l'estona que va estar triant. Li recordava algú. Era pels ulls. Els tenia molt clars, com bombolles de cristall blau, d'un blau cel molt clar. Els cabells li queien fent ondes quasi fins a les espatlles. Tenia uns cabells bonics, de color de mel. Les cames, la cara i els braços els tenia molt morenos, potser massa i tot. La dona va pensar que segur que s'havia passat molta estona al sol. No podia deixar de mirar-la. La nena va deixar d'estar per la compra, va aixecar els ulls i va demanar cohibida: «Que tinc res estrany?» I va mirar-se el vestit per veure si el tenia estripat. La dona va tenir vergonya. Va abaixar la vista de cop i va posar-se a cargolar l'extrem de la paperina. «No, no, i ara? No!» «No, ho he pensat perquè em mirava amb tanta curiositat», va dir la nena més tranquil·la. La dona es va inclinar per sobre el taulell. Va allargar la paperina a la nena i li va acariciar els cabells. No se'n va saber estar. Es veien molt llustrosos, com si fossin de mantega. «Com te dius, maca?», li va demanar. Va semblar que la nena quedés sobtada. «Elaine», va dir. Va agafar la paperina, va deixar unes quantes monedes calentes sobre el taulell i va afanyar-se a sortir de la drogueria. «Adéu, Elaine», va dir la dona, però la nena ja era fora i travessava corrent el pont per anar a retrobar-se amb els seus companys de joc. «Aquesta nena és una bellesa», va pensar. «Té els ulls com ell, aquells ulls matadors». Es va seure en una cadira de l'angle de la drogueria. Va fer l'última pipada del cigarro i el va apagar aixafant-lo a terra amb el peu. Es va reolir a la cadira i va caure en un mig son acalorat. «Ai», va pensar endormiscada, «aquells ulls», i va remugar. «Aquestes boqueres m'estan matant». Van despertar-la 4 nois que la sacsejaven per les espatlles i no paraven de moure's esbarats amunt i avall de la drogueria. «Despertis!», cridaven, «despertis!». Va mirar-los amb els ulls encara llagrimosos. Es va notar les galtes calentes i, als llavis, la cuissó de les boqueres. Va passar-hi la llengua amb indolència. «Què passa?», va demanar. «Què passa?». «Que té telèfon, sisplau, o cotxe?», va demanar esbarat un dels nens. «No, no en tinc», va dir ella ja desperta del tot. «Què passa? Què ha passat? No us deu haver rebentat la resclosa, espero». Els nens no paraven de bellugar-se. Estaven massa esvalotats per estar-se quiets. Es movien amunt i avall gemegant. «Ai, què farem? Es morirà, es morirà». La dona es va impacientar. «Però es pot saber què ha passat?» «Una serp ha mossegat una nena», va dir sanglotant un nen baix i grassonet. «Déu meu, a on?» «A baix, a la riera», va dir assenyalant cap a la finestra. La dona va sortir rebent de la drogueria. Va travessar el pont com una exhalació i va baixar corrent fins a la platja de Palets. En una punta s'hi havia aplegat una munió de gent. Una de les catequistes corria al voltant de la gent com una esperitada sense parar de cridar. Uns quants dels nens estaven a part, colpits d'esglai i desconcert per aquell fet que els havia esgarrat la sortida. La dona es va obrir pas entre la gent i va veure la nena que hi havia estès a terra. Era la dels ulls com bombolles, com cristall blau clar. «Elaine!», va exclamar. Tothom va desviar l'atenció cap a la nouvinguda. La dona es va agenollar al costat de la nena i es va mirar la ferida. Ja començava a inflar-se-li i a canviar de color. La nena tenia esgarrifances i plorava tapant-se la cara amb una mà. «No tenen cap cotxe?», va demanar la dona a una de les catequistes. «Com han vingut?» «Caminant», va dir la catequista amb por i perplexitat als ulls. La dona es va retòrcer les mans de ràbia. «Aviam», va dir, «aquesta nena està greu, es podria morir». Van quedar-se-la mirant i prou. Què podien fer? Eren 3 dones fleumes amb una pila de canalla
i estaven atordides. «Aviam», va tornar a dir alt la dona, «vosaltres correu a dalt a la casa a buscar un parell de gallines i vostès diguin a un nano que se'n torni corrent al poble a buscar un metge. Va, de pressa, no podem perdre ni un moment». «Què podem fer ara per ella, per això?», va demanar una de les catequistes. «Ara ho veuran», va dir la dona. Va agenollar-se al costat de la nena i es va mirar la ferida. Se li havia inflat molt. Sense dubtar ni un instant, la dona es va ajupir i va aplicar a la boca la ferida. Va posar-se a xuclar, parant cada pocs segons per escopir una glopada de saliva. Només hi havia uns quants nens i una de les catequistes que observaven amb fascinació esbalaïda. La nena es va tornar blanca com el paper i es va desmaiar. La dona va continuar escopint salivades amb verí. Al final es va aixecar i va córrer cap a la riera, on es va esbandir la boca amb aigua i es va posar a fer gàrgares. Van arribar els nens amb les gallines, 3 de grasses. La dona en va agafar una per les potes i, servint-se d'una navalla, va deixar rajar la sang calenta per tot arreu. «La sang xucla el verí que hi hagi pogut quedar», va aclarir. Quan la gallina va quedar exangua, va degollar-ne una altra i va posar-la contra la ferida de la nena. «Vinga», va dir, «ara agafeu-la i pugeu-la a la drogueria. Esperarem allà que arribi el metge». La canalla van córrer a oferir-s'hi i entre tots van aconseguir transportar-la amb comoditat. En el moment que travessaven tots el pont, la catequista va dir: «No li podrem agrair mai prou. Ha sigut una cosa». La dona la va apartar i es va afanyar a travessar el pont. Les boqueres li coïen d'una manera horrorosa per culpa del verí. I, quan va pensar en el que acabava de fer, li va agafar mareig de cop. Heu escoltat La drogueria del Molí, de Truman Capote. Traducció de Xavier Pàmies.